Pals va acollir la 6a i darrera prova de la 53a edició del Gran Premi de Catalunya de Golf, conegut popularment com l'Hexagonal. Aquesta és la prova amb més història de les que organitza la Federació Catalana de Golf. Tenint en compte que l'Hexagonal es va començar a jugar també a Golf de Pals, que finalitzi aquest 2019 a Golf de Pals és un orgull. La victòria final la va conquerir l'equip 2, o Bus Steam, capitanejat per Javier Corbera, que van fer un total de 1.310 punts, gràcies al primer lloc obtingut al Camp Baix Empordanès en signar 225 cops. Aquesta victòria en la classificació general és històrica, ja que és la primera vegada que en l'Hexagonal un mateix equip aconsegueix el títol 2 anys de manera consecutiva, com ho ha fet Bus Steam. És una competició a 6 proves hàndicap i tots 4 tenim hàndicaps bastant baixos i la veritat que 2 anys seguits guanyar-lo amb aquesta modalitat doncs, és supersatisfactori. Hem lluitat i finalment ho hem aconseguit. De fet, sí, tenim una bona combinació, doncs ens permet practicar el nostre esport del golf de manera competitiva o de manera d'oci i combinar-ho després amb la bona gastronomia que tenim tant al restaurant i després, com no, allotjar-se al nostre hotel adjacent. L'equip guanyador va disputar una fantàstica última prova que els va permetre mantenir la distància sobre els seus perseguidors que s'observaven la classificació abans de començar. Jo crec que tots som 4 amics, que fiquem moltes ganes, que som molt competitius i jo crec que això és la clau nostra per poder guanyar 2 anys seguits. En els premis individuals, la bola més propera al forat 5 va ser de Lluís Aguilar, que la va deixar a 0,80 metres en la darrera jornada, mentre que en el forat 15 el guanyador va ser l'Ignasi Ibáñez, que va posar la bola a 1,10 metres de la bandera. Com no podia ser d'una altra manera, la darrera jornada de l'Hexagonal es va viure com una veritable festa del golf català, a la qual la federació va decidir de sumar-s'hi oferint als participants una bossa de benvinguda amb obsequis dels diferents patrocinadors federatius.
A més, en finalitzar la volta i com a cloenda de l'edició del 2019 de l'Hexagonal, els jugadors i jugadores van poder gaudir d'una copa de cava i un dinar a la Casa Club per gentilesa de la Federació Catalana de Golf.